Una altra tradició de la Pasqua és el davallament de pollences. Centenars de persones van omplir a nit l'esplanada del Calvari per assistir a l'acte amb més sentit de la Setmana Santa Pollencina. Senzill, emotiu i solemne, així és el davallament de Pollença, que cada divendres sant se celebra al Puig del Calvari, coincidint amb la lluna plena. A l'Arnau en punt comença la cerimònia, acompanyada per un silenci absolut, només trencat pel cops del martell. El peculiar és que la gent que ve queda, diguem-li, quasi vull dir, emocionada del silenci que hi ha. O sigui, és una cosa que nosaltres ho duim molt de dins, procuram que hi hagi durant tota la processó, des del davallament, o sigui, de la creu fins a l'església, pues que hi hagi un silenci sepulcral. Després del davallament comença la processó per l'escalonada del Calvari. La confraria del Proons, coneguda com les Capes, és l'encarregada de dur damunt les espatlles el cos de Crist fins a la parròquia de la Mare de Déu dels Àngels. Aquest és, sens dubte, l'acte més emotiu de la Setmana Santa Pollencina. Són les escales, fins fa un parell d'any només eren 365, després se va allargar l'escalonada, però bueno, és molt emotiu per un pollencí. Te puc assegurar que avui de matí, quan veiem el temps que feia, crec que tots han fet promeses, han promès moltes coses per la Setmana Santa qui ve de l'any que ve, perquè el manco podien sortir i arribar sense aigua a la parròquia. Representa molta gent per nosaltres. La solemnitat acompanya tota la cerimònia, on participen 9 confraries, el cor i la banda de música de Pollença.